El Freiquim Balomano Granollers juga aquesta nit un partit clau per ser a finals de desembre a la Copa Sobal. Els d'Antonio Rama s'enfronten aquesta nit a partir de 8:45 a la Banca de Mar de Lleó, en el que és una de les quatre darreres jornades de la primera volta del campionat. Si tenim en compte que els de Lleó ja estan classificats com a equip anfitrió i que dos punts separen a hores d'ara el Freiquim Balomano Granollers del tercer classificat, el Quàbit Guadalajara, queda clar que els granollerins no poden fallar avui si volen ser a la final a 4 de la Copa Sobal. De no guanyar, però, encara hi haurien possibilitats, tot i que cada vegada més escasses. El Guadalajara visitarà aquesta jornada a la pista del Bidasoa a Dirun, on és presumible que guanyi, mentre que en la següent jornada rebrà el Futbol Club Barcelona a l'Assa. La primera volta la tancaran precisament davant del Freiquim Balomano Granollers, en un duel que, depèn com, pot donar l'últim bitllet de la Copa Sobal. Els de Rama rebran a Zamora i Benidorm abans d'afrontar el partit a Guadalajara. El tercer equip en discòrdia és l'Helvetia Naitasuna, que en aquests moments és segon amb 17 punts, els mateixos que Guadalajara i a dos dels granollerins. La Naitasuna té un calendari encara més complicat, ja que visita aquesta jornada la pista del Ciudad Encantada i ha de visitar la pista del Barça en la penúltima jornada de la primera volta. Unes travesses que començarien a clarificar-se del cantó granollerí si el Freiquim Balomano Granollers és capaç avui d'imposar-se la pista de la Banca de Mar de Lleó, quart classificat, amb 15 punts. El conjunt d'Antonio Rama és un dels equips que més participacions té a Copa Sobal els darrers anys, juntament amb Barça. I és que el Freiquim Balomano Granollers ha estat present en 3 de les 4 darreres finals.